Al cor de la vall més bonica del món, el petit dinosaure Dracuet es va llevar amb una sorpresa molt gran. En mirar-se al mirall d'aigua clara, va descobrir que el seu gran somriure havia desaparegut completament. «On deu haver anat?», es preguntava el Dracuet mentre remenava el seu llitet de fulles suaus i flonges. Va buscar sota la seva joguina preferida, una pedra rodona i lila, però allà només hi havia una mica de pols. El Dracuet va decidir sortir a caminar per la selva de colors per trobar el seu somriure perdut. De seguida es va trobar amb la papallona lila, que volava alegre entre les flors gegants que feien olor de xiclet. «Hola, papallona lila, has vist per aquí el meu somriure?», va preguntar el Dracuet amb la seva veueta dolça. La papallona va fer unes